que enfrontar amb una altra cosa. Davant de 22 Mossos ferits, què passa quan hi ha un mosso d'esquadra que queda mal ferit que pot acabar afectant a la seva carrera, que pot deixar de treballar fins i tot? I això és el que ens hem preguntat i això és el que hem anat a buscar. En aquest cas, aquests mossos no han tingut unes ferides que siguin de prou consideració com perquè els afecti d'una manera traumàtica. En aquest cas hi havia algun que sí que ha hagut de passar per l'hospital, però és una mica arran d'aquest cas que hem pensat què és el que pot passar. També perquè havien rebut la denúncia d'una associació, que és l'Associació per la Integració Laboral dels Mossos d'Esquadra amb Discapacitat, que justament el que aplega són mossos que tenen discapacitats el que s'anomena totals, és a dir, no parcials, perquè en el cas d'una discapacitat parcial sí que se'l reintegra al servei, però hi ha mossos que tenen una discapacitat total, i que és la Seguretat Social, qui qualifica el grau de discapacitat. I llavors, en aquests casos, ells es troben amb un problema, que continuen sent mossos, són mossos en actiu, però en canvi no poden treballar, perquè dins dels Mossos d'Esquadra, diguéssim, no se'ls reubica en una situació que estigui d'acord amb la seva formació o amb la seva professió. Ells el que es queixen és que realment la llei de policia del 1994 sí que té en compte, sí que parla d'unes mesures, diguéssim, d'una segona activitat, és com es diu tècnicament, que sí que contemplaria aquesta entrada en servei. Però des d'interior, després ara veurem el punt de vista d'uns i els altres, es diu que aquesta segona activitat està destinada a persones que poden continuar fent tasques de policia i que en el cas que hi hagi una incapacitat total, aquest no és el cas. Aquestes persones de l'associació, es va formar aquesta associació fa uns 6 mesos i ja són uns 200 socis. El que es queixen és que realment, o sigui, que es troben discriminats perquè es pot donar el cas de persones, pel fet que, diguéssim, els Mossos d'Esquadra són un cos igual de l'administració, que hi hagi persones amb una discapacitat que treballen als Mossos d'Esquadra i que ells, que també tenen aquesta discapacitat, però pel fet de ser policies, doncs que no puguin treballar. O, per exemple, altres paradoxes, com el fet que si un estudiant en pràctiques, com és el que va passar a Lleida amb la fugida de Brito i Picatoste, en què un agent que estava en pràctiques va quedar molt mal ferit, doncs en aquest cas sí que es va canviar la llei perquè es pogués fer que aquest jove es pogués reincorporar si volia. Al final aquest no ha estat el cas i ell ha preferit no incorporar-s'hi. Però se li va donar l'opció. Sí, i ells troben que això és una discriminació. És a dir, fan una llista de discriminacions respecte a diferents graus, o per exemple també amb el cos de bombers, en què diuen que sí que hi ha, en el cas d'un bomber amb una disminució total, sí que pot entrar, pot acollir-se amb aquesta segona activitat, amb aquestes activitats, diguéssim, que són complementàries, no són fonamentals de la feina de policia, i que ells defensen que sí que podrien fer, mentre que Interior diu que no. Avui hem pogut parlar amb dos membres de l'associació. Un és el president, que justament també és un mosso que va patir una caiguda i que li han determinat aquesta disminució total, aquesta discapacitat total. Ell, com és advocat, justament és qui va posar en marxa l'associació, i hem parlat també amb un altre mosso d'esquadra que està tot just a punt, que se li acaba ara el període que ha tingut de baixa perquè va patir un accident de moto quan anava a la feina, és a dir, que es considera que és un accident laboral, i ara està pendent del què, perquè ja diu que la mútua li ha dit que li donaran una incapacitat total, però ell no sap si s'ha de reincorporar a la feina o no, sentint què diuen. Em sembla increïble que en quedin 10 dies de baixa i encara l'administració no s'hagi pronunciat sobre el meu cas. No sé ben bé què em faran amb mi, no sé ben bé quin tipus de mesures aplicaran. Jo, al ser de la primera promoció, coneixem tot el desenvolupament del cos. El cos ha anat agafant moltes més funcions, amb el risc de patir molts més accidents laborals, i què hi ha que fer amb aquestes persones. Després, el tema de l'edat també crea malalties que comporten incapacitats permanents, i també què agafem aquestes persones. Hi ha gent que ha optat per quedar-se amb unes pensions i buscar-se la vida per un altre costat, però, escolti'm, la llei 10/94 de Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra ho diu ben clarament, el que s'ha d'aplicar. Està perfectament regulat aquest tema de la segona activitat i penso que cadascú ha de poder escollir, perquè la llei ens empara. La Generalitat no ha regulat la segona activitat, tenen que aplicar-la per llei, no s'ha desenvolupat, però per analogia hauria pogut aplicar el reglament de bombers. Cosa que en principi no sabem per què no volen fer. L'única justificació és que són funcions diferents. Com pot ser que a la llei varen afegir vostès un punt a la llei que protegeix els agents de pràctiques arran del cas Brito i Picatoste famós, que van deixar paraplègic a un company? En aquest punt es digui que si a un company de pràctiques li passa alguna cosa treballant, vostès el recol·locaran i està garantit per la llei,
I a mi se'm digui que no puc tenir opció a que se'm recol·loqui a l'administració. No s'ha aplicat ni una mesura transitòria a la gent que ja estem patint aquesta situació i el que es pretén és fer correcuita un decret. Creiem que un decret ja que negociar-lo i no es pot fer d'un dia per l'altre, no es pot fer en 2 mesos, i el que hauria de fer el departament és aplicar aquestes mesures transitòries que no vol aplicar i no sabem per què. El senyor Saura diu, ja ha dit fa poc al Parlament, que no han aplicat cap mesura transitòria perquè s'està negociant aquest tema de la segona activitat, però jo puc constatar, jo puc dir, crec que puc dir amb tota seguretat que això és mentida. No s'està negociant cap tema de segona activitat. S'estan negociant altres punts, altres temes, però no s'està negociant cap tema de segona activitat. La plaça de segona activitat està dita en la pròpia llei que cobrarà el mateix sou que cobra un mosso, o segons on faci la segona activitat, perquè també es pot fer amb un altre cos de l'administració. Vull dir, està tot regulat, senzillament falta un petit desenvolupament. Llavors, no afecta en res el tema de la pensió, que aquesta és abonada per l'Estat, i permet poder treballar. Ells han presentat des de l'associació, han presentat 2 denúncies sí, que han estat estimades parcialment pels jutges, però que l'administració les ha recorregut. Ara estudien, davant de tot això que no evoluciona, presentar també una denúncia davant de la Comissió Europea perquè es vulnera també una directiva europea respecte a la discriminació de treballadors amb discapacitats. Han presentat també denúncies davant de la Sindicatura de Greuges que els ha dit també que no pot ser que pateixin aquesta discriminació, tot i que després, des del Departament d'Interior, que ara sentim diuen que ells no han rebut ni cap sentència judicial ni cap informe del síndic de Greuges que digui taxativament que els han de reincorporar al servei amb la manera en què ells demanen. I ara sentirem el que ens explicava avui Ferran Daroca, que és el subdirector de Recursos Humans de la Direcció General de la Policia i que deixa molt clares quins són els supòsits d'aquesta segona activitat en què demanen els Mossos d'Esquadra ser reincorporats. De fet, el mateix Parlament va dir que això s'havia d'estudiar, que s'havia de desenvolupar la llei amb aquesta segona activitat i que s'havien d'establir també unes mesures transitòries per a aquestes persones doncs, que ja estaven afectades. És una de les queixes precisament que feien ells i ara veurem el que diuen des d'Interior. Vinga. Bé, el que cal és distingir quan diem segona activitat a què ens estem referint. Una cosa és segona activitat derivada de motius d'edat, per tant, Mossos d'Esquadra més grans de 57 anys, i l'altra és segona activitat derivada de dificultats per l'exercici normal de la funció. I en qualsevol cas estem parlant de gent que pot seguir fent de policia, el que passa és que ho poden fer amb algunes limitacions. Un altre capítol a part és la gent que, a les quals se'ls ha declarat una invalidesa permanent total per l'exercici de la funció policial. Altra cosa és que l'administració té el compromís amb els sindicats policials, amb els quals s'està en situació de negociació, de presentar un projecte de decret de regulació de segona activitat per un costat i de la possibilitat que aquests funcionaris en situació d'invalidesa permanent total puguin voluntàriament accedir a llocs de treball no policials a l'àmbit, en principi, del Departament d'Interior, Relacions Institucionals i Participació. Sí, puc adelantar que el plantejament que tenim és oferir la possibilitat voluntària de completar, és a dir, d'ocupar un lloc de treball complementari que sigui compatible amb la percepció de la pensió i tindrà la retribució que se li pugui donar raonablement d'acord amb el sistema retributiu de la Generalitat. El que no farem és pagar el 100% de retribucions amb càrrec de fons públics amb una persona que no pot fer de policia i que a més estigui percebent en càrrecs de fons públics pas per tots els ciutadans una pensió del 55%, dit d'una altra manera, que es cobri més en situació d'invalidesa permanent total que estan en situació de servei actiu normal. Nosaltres encara no hem presentat el projecte als sindicats representatius del cos de Mossos d'Esquadra, que és amb els que hem de negociar això. No en cap associació, molt dignament, doncs, diu que representa el que representa. Nosaltres sabem qui representa aquí i qui representa els membres del cos de Mossos d'Esquadra, són els seus sindicats representatius i és amb ells que negociarem. En qualsevol cas, és un cas diferent del que li passa a molts altres àmbits a la resta dels ciutadans, per tant, caldrà veure finalment com s'acaba resolent això. Olga Miró, moltes gràcies. Bona nit. Bona nit.